El col·lectiu LGTB no té visibilitat en un àmbit amb tanta projecció social com l'esport professional. És un espai on la LGTB-fòbia encara impideix viure amb normalitat l'opció sexual. Per això, el 19 de febrer se celebra el Dia Internacional contra la LGTB-fòbia al futbol. El, el futbol és, és el, el, deporte rei, digamos, i és precisament un dels deportes on la, la homofòbia és digamos más importante, no, no, apenas se conocen casos, si se conoce alguno de jugadores profesionales que hayan salido del armario por motivos mmm, ya sea de, por no perder patrocinadores o perder eh, caché de cara a los equipos, y precisamente se hizo un poco con la idea de reivindicar que, que también hay jugadores de fútbol que, que lógicamente son gays y que, hay, y que hay chicos gays que también quieren jugar fútbol, básicamente. Eh, en el resto de deportes, pues supongo que el tema, no, al menos en mi opinión, no creo que esté tan cerrado. ...al menos a nivel de grupo y bueno... ...tampoco tiene tanta repercusión mediática... ...como para, como para que afecte. Este martes, eh, el próximo día 19... ...pues celebraremos un partido amistoso... Eh, con, eh, ...entre nuestros propios equipos... Eh, ...normalmente hay visitas políticas y demás... ...pero bueno, este año se hará un poco más... ...de cara a nuestro grupo de Panteras Grogas... Eh, ...de cara a reivindicar a nivel internacional todo esto". Els grups LGTB d'esport pretenen donar visibilitat al col·lectiu en aquest àmbit i alhora servir d'impulsors de la seva normalització. A Catalunya, Panteres Grogues n'és el grup de referència, com també ho és en l'àmbit estatal. L'entitat també va ser l'encarregada d'organitzar els Eurogames de Barcelona en 2008. A ver, Pantera de eh, se surgió en el año 94, si no me equivoco, y surgió un poco con la idea de, de que, bueno, que la gente homosexual, ya sea gay, lesbiana, transexual, lo que, lo que fuera, eh, tuviese su espacio para poder practicar deporte libremente sin tener que ocultarse. Eh, entonces a nivel, bueno, es un poco a nivel reivindicativo por un lado, a nivel político por otro, y, y bueno, a nivel de asociación, pues. Está abierto a todo, a todo tipo de personas, no es necesario tampoco que sea gay, de hecho en el fútbol tenemos incluso jugadores heterosexuales, ningún problema, y es un grupo abierto a todo el mundo. O sea... Un dels pocs jugadors que ha sortit de l'armari inactiu va ser l'anglès Justin Fanjano l'any 1990 i va tenir el rebuig de la seva família, equip i afició. L'esportista va acabar suïcidant-se anys després. Pocs més han sortit des de llavors. Només el belga Jonathan de Falco, tot i que ho va anunciar quan va deixar la professió.